Cala Ratjada, a l'illa de Mallorca. Un paratge increïble, amb platges tranquil·les d'aigua cristal·lina que s'estrena com a seu de l'Open d'Espanya XCO i de la Continental Super Cup Massi. Un tresor natural, gràcies a la seva riquesa animal, que crea un entorn ideal per poder gaudir d'activitats turístiques i dies fantàstics, amb una gran oferta gastronòmica i hotelera. El millor atractiu per tothom que vulgui venir a l'illa. Les acreditacions esperen als seus propietaris la primera jornada del cap de setmana, que serveix per poder accedir al recinte i recollir els dorsals pel dia de la cursa. I sense pressa, superar tots els protocols Covid-19 com a qualsevol esdeveniment esportiu. Els detalls sempre són importants i què millor que un darrer cop d'ull al track de la prova entre la direcció de la cursa i la UCI. Un traçat tècnic de 5,5 quilòmetres amb molts trams de corriol de pujada i baixada i seccions de roca vorejant el mar. Tot això alternat amb dues seccions de bosc mediterrani per crear un recorregut molt físic. Cala Ratjada, al municipi de Capdepera, es vesteix de gala per albergar una cita UCI C2 i a tots aquells ciclistes que volen aprofitar el dia per reconèixer el circuit, esbrinar la traçada més ràpida i poder immortalitzar l'estança en aquesta preciosa zona, just abans de la cursa que els espera. Es viurà emoció i passió ciclista. El dia de cursa s'aixeca amb un sol imponent i s'espera que la temperatura pugi durant el matí. Els ciclistes de les categories inferiors comencen a escalfar i es preparen per a una cursa que serà molt dura i intensa. Cal mentalitzar-se bé. Tots els presents ultimen els preparatius abans de les primeres sortides. Instants previs de concentració molt importants per treure un bon resultat. La prova de Cala Ratjada serà decisiva per al futur de les classificacions generals. Les graelles de sortida ja prenen forma i tots els ciclistes estan preparats per donar-ho tot, sempre mantenint totes les mesures de seguretat anti-Covid. Nervis i tensió abans del xiulet en els rostres dels participants. Es donen les sortides per categories i cada ciclista ho dona tot des de l'inici. És important no badar perquè qualsevol petita caiguda pot fer perdre uns valuosos segons. Cal aixecar-se i seguir lluitant per la cursa. Els diferents líders de la general de la Continental Super Cup Massi i l'Open d'Espanya tenen l'objectiu de mantenir el liderat i emportar-se el campionat, però han de superar tots els obstacles que se'ls presentaran a Cala Ratjada. Sota l'intens sol que fatiga a tots els participants, les zones boscoses i tècniques són les seccions ideals per recuperar forces i encarar el que queda de cursa amb el màxim d'energia. Cada segon és important. Cada ciclista té el seu objectiu i intenta retallar els temps de pas, apurant en les diferents traçades. Hidratar-se constantment és clau per poder mantenir un ritme constant i no decaure en cap moment de la competició. Hugo Franco entra celebrant la seva victòria en categoria cadet. Pablo Ejeda guanya en categoria Màster 40. Carnicer ha sigut el més ràpid amb Màster 50. Marga Fullana, bronze als Jocs de Sydney, ha sigut la millor Màster 40. L'experiència està molt guapa, és a dir, nosaltres és la primera vegada que correm un tipus de carreres d'aquestes i la veritat que el muntatge, la gent i el circuit ha estat molt bé, hem disfrutat molt. El que ha dit el meu company, ha estat una experiència única, perquè dur una carrera d'aquest nivell aquí a Mallorca és impressionant, la veritat que hem disfrutat molt. I Sara Méndez és la júnior més ràpida a Cala Ratjada. Se la veu molt feliç. Em sento bé, fa molta calor, no sé si jugarà a favor o en contra, jo crec que tothom ara mateix està aclimatant en aquestes temperatures. I bé, el circuit m'agrada molt, és bastant tècnic, hi ha molta roca i costa d'entendre la roca, però a mesura que vas fent voltes el vas entenent millor. El meu objectiu és fer una cursa regular, intentar mantenir el liderat i
i a veure si puc disfrutar encara que faci aquesta caloreta. El tret de sortida de la cursa femenina júnior i màster 30 s'acosta i es comença a notar la tensió. Es preveu una cursa vibrant, amb molta calor, sense moments per poder respirar. Sortida i llarg sprint per la primera secció de bosc per col·locar-se en una bona posició. Els tocs i avançaments donen emoció des de l'inici. Els ciclistes de les diferents categories s'endinsen al circuit a gran velocitat, demostrant la seva ambició. Els exigents corriols provoquen que tots els participants hagin de donar el seu màxim des de la primera volta. Es comencen a formar petits grups per no perdre el ritme adequat. Les seccions de roca causen estralls en els ciclistes, que no desisteixen. A la prova júnior, Barber i Morell tenen una bonica batalla des de l'inici. Tots dos ciclistes s'ataquen constantment per despenjar el seu oponent. Un espectacular cara a cara que fa gaudir a tots els presents. Es preveu que el guanyador es decideixi en els últims instants de cursa. La calor és evident i passa factura a tots els ciclistes, que sofreixen molt en les seccions rocoses, on l'esforç és titànic. Una cursa d'autèntic mountain bike a tocar del mar. En categoria femenina, Figueres es posa al capdavant en els primers compassos de la cursa. La catalana no vol sorpreses i marca un ritme alt, trencant el grup. Ruiz es manté a prop i la cursa està molt oberta. Diferències petites entre les primeres. I segueix el frec a frec pel triomf júnior. Cap dels dos vol deixar el seu braç a tòrcer. Figueres incrementa el seu marge i s'encamina cap a la victòria i al liderat de la Continental Super Cup Massey. Barber fa l'atac definitiu i guanya de forma molt solvent. Figueres pateix una punxada, però arriba a meta en solitari, celebrant el seu triomf a cala ratjada. Estic molt contenta de poder defensar el liderat de la Copa Catalana i guanyar el mallot de líder també de la Super Cup Massey. Hi ha molta feina darrere, crec que he sigut una corredora molt regular, així que estic molt feliç. La cursa ha anat molt bé, a la tercera volta he punxat, he perdut una mica de pressió i he hagut de decidir si continuar punxada o reparar. Al final he reparat, perquè hi ha més a perdre que a guanyar, així que he pogut reparar i tot ha anat molt bé. Acabar l'Open d'Espanya aquí a Mallorca és brutal i que es faci una cursa de la Copa Catalana aquí també és molt maco. Em sento com a casa, m'han fet sentir com a casa i espero tornar a fer turisme alguna altra vegada perquè això ha sigut un pim-pam. Ruiz arriba segona i Lucía Macho és la millor sub-23. I encara falta l'última cursa. L'objectiu d'aquesta carrera d'avui és intentar entrar als 4 primers per poder endur la classificació general de l'Open d'Espanya i també col·locar-me líder de la Copa Catalana. Un circuit amb molta pedra, que no té descans i que amb el temps que ens fa es farà molt dur. El objetivo para hoy es intentar ganar la clasificación general y ganar en sub-23 para poder conseguir la victoria en la general de la Copa de España. Pues es un circuito muy rápido, yo creo que se va a rodar la primera parte de la carrera en grupo hasta que ya se vaya haciendo la selección. No es muy duro, pero sí que está muy suerte y hay que tener mucho cuidado. Bueno, yo creo que va a ser una carrera de grupo, de varios corredores juntos, porque el circuito, a pesar de que es muy ratonero, muy revirado, bastante técnico, no tiene grande nivel, tanto para arriba como para abajo, y sí que va a ser muy importante, sobre todo fallos, porque el terreno está muy suelto, hay que controlar eso y las averías mecàniques. Les sensacions són bones perquè les últimes setmanes ha anat bé, però les condicions de molta calor, crec que és la primera cursa de l'any que fem una cursa així amb molta calor, molta xafogó, i es farà dur. Instants de silenci, concentració i sortida. Els ciclistes demostren tota la seva potència i es veuen nombrosos avançaments. Perdre posicions pot ocasionar perdre molts segons a la primera volta. Christopher Bosque ataca la primera pujada i només Mingorance pot seguir-li la roda.
Al Far de Capdepera ja es poden veure les primeres diferències entre els ciclistes. Es formen grups de petites unitats. La duresa del traçat fa efecte ràpidament i es pateix al damunt de la bicicleta. Mingorance i Bosque s'escapen de forma evident i deixen clar que són els més forts del dia. La fatiga acumulada es mostra en tots els ciclistes. Moments espectaculars que ens deixa el mountain bike en un paratge inigualable. S'han de regular bé els esforços per evitar avançaments. Bosque i Mingorance segueixen amb la seva increïble lluita per la primera posició. I el català fa un canvi de ritme. Gran batalla! Els meravellosos descensos poden marcar la diferència a la línia de meta i s'ha d'estar atent i hàbil. Ariza i Campos lluiten frec a frec per la tercera posició. Un petit forat pot ser determinant i cal estar alerta a possibles atacs. Sembla que Campos pot aconseguir un petit forat i controla el seu avantatge. Bosque s'escapa a l'últim quilòmetre i guanya. Gran satisfacció per part del ciclista de l'equip Massi. Estic molt content d'haver guanyat la carrera d'avui, d'haver-me posat líder de la Copa Catalana, que això també és molt important per mi, i poder-me endur el lideratge i campionat de l'Open d'Espanya, que trobo que és una prova molt prestigiosa i estic molt content d'haver-me pogut endur. La carrera ha sigut una carrera molt dura per les condicions del clima, molta calor, el ritme també ha sigut molt alt des de bon principi, però hem pogut treure una petita diferència a l'última volta amb l'Alberto Mingorance i m'he pogut endur la victòria. El circuit espectacular, una zona impressionant, vull dir, unes vistes del mar, després d'aquesta pinada d'aquí darrere també molt maco i un traçat tècnic i molt dur. Bosque ha sigut 7 segons més ràpid que Mingorance. Campos ha aconseguit la tercera posició a Scratch i ha sigut el millor sub-23. Amb el seu triomf, Bosque s'adjudica l'Open d'Espanya 2021 per davant d'Ismael Esteban i David Campos. Bosque puja al segon lloc de la general de la Continental Supercup Massi. Meritxell Figueres finalment li ha tret un minut a Áurea Ruiz. Lucía Macho tanca un gran cap de setmana amb la seva tercera posició a Scratch. Figueres s'emporta la general de l'Open d'Espanya per davant de Ruiz i Sagardoi. A la vegada és la nova líder de la Continental Supercup Massi. Els campions de les diferents categories de l'Open d'Espanya festegen junts els seus èxits. Bueno, des de l'Associació Hotelera va ser una idea que es va concebir de poder dir a la gent que a la nostra zona poden practicar deport dins la natura, no? Aleshores vam apoyar a crear diferents rutes de mountain bike igual que de senderisme i va ser una aposta de fa 2 anys de poder dur endavant aquesta prova aquí en el nostre entorn perquè es donés a conèixer. I la veritat és que per nosaltres ha estat una gran satisfacció veure l'acollida que ha tingut per part dels participants i la quantitat de gent que ha volgut venir, participar i gaudir d'aquest entorn i de fer que la prova ha estat realment un èxit. Amb aquesta cita es tanca l'Open d'Espanya XCO 2021 i es veuen en l'horitzó les 2 últimes proves de la Continental Supercup Massi. Fins la propera!